Hola, bona tarda. Avui descansem una miqueta d'Excel i us parlo del Blue Sky. El Blue Sky és això. bsky.app. app. És el nou Twitter. Aviam, si ja coneixeu el Twitter, quedeu-vos amb la idea de què és semblant al Twitter, i si no el coneixeu, és un lloc on tenir conversa de forma simètrica. És a dir, pots estar seguint uns usuaris i quan entro jo veig el que ha escrit les persones a les que estic seguint. Vale? Per ordre cronològic vaig veient, per ordre cronològic invers, vaig veient el que han escrit les persones a les que estic seguint. Llavors cadascú pot organitzar-se la vida com vulgui. Podeu estar seguint coses d'activisme, d'humor, de divulgació. Vale? Hi ha gent que no li agrada les xarxes socials, gens en general, és que només diuen tonteries, o si seguiu gent que diu tonteries, llegireu tonteries. Si seguiu gent que fa humor amb el que connecteu, doncs riureu, i si segueu comptes de divulgació, aprendreu. Vale? És així de senzill. O sigui, és com els llibres. Vale? Es pot estar a favor, es pot estar en contra dels llibres, però cada llibre té un contingut diferent, vale? I jutjar-los tots com si només tots fossin el mateix és una mica tonteria. En tot cas, ara us estava ensenyant el que diu la gent a la que segueixo jo. Ara us ensenyo el que dic jo. Aquí, al profile, doncs, aquest sóc jo, he posat aquesta foto a fons, he posat aquest nom i una petita descripció, puc posar un link, i això és el que estic penjant. Ara estic penjant links als vídeos que estic fent. De fet, estic aprofitant que la xarxa és nova, que hi ha poca gent i que jo també sóc nou, per recuperar vídeos antics. I els vaig posant aquí i de moment em segueixen 13 personetes. És molt poc. Les diferències d'això respecte al Twitter, una, que és nou, llavors hi ha molt poca gent comparat amb el Twitter. Una altra és que encara no pot entrar tothom. Ara mateix va per invitació. És probable que d'aquí 4 dies ja ho obrin i pugui entrar-hi tothom. I ja veurem si llavors entra més gent o no. Però una cosa és que es pugui i l'altra és que s'ompli. La meva bola de vidre diu que sí, que això és el nou Twitter. I l'altra diferència principal és que el Twitter, de seguida, com moltes xarxes socials, els interessa maximitzar la interacció, els interessa maximitzar l'estona que estàs aquí enganxat. Llavors, van començar a treballar amb algoritmes de forma que a la pàgina principal no veies només el que tu estaves seguint. Començaven a aparèixer coses que el programa calculava que potser t'interessaria o que et farien reaccionar. I fer-te reaccionar, el que més fa reaccionar la gent és l'enfado i la discussió i les pataletes. Llavors, es privilegiava el contingut que no era divulgatiu, que no era informatiu, que no era humorístic, que no era interessant, sinó es potenciava les rabietes, les pataletes, el trolejar, el discutir-se. I el Blue Sky, quan el Twitter ho va comprar l'Elon Musk, doncs encara va ser un desgavell encara més gran. Hi ha molts trolls, hi ha moltes comptes falses, hi ha molta... hi ha un ambient una mica enrarit i molta gent s'està rebotant i està marxant. I llavors és quan surt això el Blue Sky. Hi ha altres alternatives, hi ha Twitter, hi ha Mastodon i altres històries. Però és que aquest l'ha fet un dels fundadors de Twitter i coneix com era Twitter ben bé i l'està fent pràcticament igual, molt semblant a com era abans de que es comencés a desgavellar Twitter. Abans de que ens comencessin que la pàgina principal aquest et torna a mostrar el que tu segueixes o el que tu configures perquè et surti. No hi ha el rotllo, l'algoritme fosc que et mostra el que li dóna la gana. N'hi ha moltíssimes opcions de configuració, hi ha més coses de les que entenc, i pots organitzar perquè et surtin coses de temes concrets, no només de persones, sinó perquè t'estiguin sortint coses dels temes que sigui.
que això, el vídeo aquest era només per explicar-vos, per mencionar-vos el Blue Sky, explicar-vos el que és. Si hi ha algú que hi és dins, sapigueu que tinc compte i que em podeu seguir, tot i que són vídeos refritos, que si aneu on ho tinc, al directori aquest on els tinc tots, segurament preferiu consultar-los d'aquí. Però de totes formes, jo estic provant de fer el Blue Sky aquí, el meu nom d'usuari és Competic, i això ara va per invitació i és una mica difícil entrar, però potser quan veieu aquest vídeo ja és fàcil entrar-hi. bsky.app. I per avui estaríem, ens veiem en propers vídeos. Adeu!